Bé, en el ple ordinari d'avui a destacar, destacaríem des del punt de vista de la regidoria de governació el que fa referència a la baixada del sou dels funcionaris. Fa un moment aquí s'estava parlant des del grup socialista que l'Ajuntament de Roquetes estava en un estat molt crític econòmicament, que semblava que no es pogués sustentar des del punt de vista de pagaments, etc etc. Però és que el que veiem és que ens toca aplicar una llei, en aquest cas una llei de l'Estat, per a baixar el sou dels funcionaris, que vol dir que, per tant, l'Estat no ha fet els deures que li tocava en el que fa a previsió del que era la crisi, perquè quan estaven en crisi l'estaven negant. Després també en que quan s'estaven, en aquest cas, en superàvit econòmic, no van fer les reformes estructurals necessàries per a no abocar-nos a una situació com la que estem ara, i que moltes potser de les obres que s'han fet últimament de pressa i corrents per a intentar subsanar el que era la crisi, és a dir, mesures poc efectives, ha resultat que ha sigut una despesa addicional a les despeses que hi havia de l'Estat, i que per tant això encara ha fet que la crisi fos més profunda. Per tant, atenent a aquesta falta de previsió de l'Estat per a poder entrar en sortir més aviat de la crisi del que ens hi trobem ara, ens trobem que s'ha de baixar el sou dels funcionaris. Per tant, no és una cosa que s'ha fet des d'aquí l'Ajuntament, sinó que ve, en aquest cas, marcada des de l'administració de l'Estat. Un altre punt a destacar ha sigut el tema de la governació dins del que era l'àrea d'urbanisme, que és la restauració de l'edifici de l'antic Ajuntament, que el que es farà serà demanar al govern de la Generalitat que mos accepte un canvi de subvenció que anava destinada per a les piscines municipals i que destina aquesta subvenció a complementar la subvenció del FEDER. Perquè així d'aquesta manera tindrem una subvenció per a rehabilitar l'edifici de l'antic Ajuntament en un 95%. Això vol dir que l'edifici històric, simbòlic i emblemàtic del municipi tornarà a estar rehabilitat, arreglat i en funcionament per a dependències municipals. Sí que la subvenció del FEDER ens obliga a tirar endavant una proposta cultural, en aquest cas seria la rehabilitació i l'adequació d'un dels espais de l'antic Ajuntament per a aquest fi, i la resta seria ja per a possibles també dependències municipals, ja que l'Ajuntament que tenim ara, un Ajuntament que té 10 anys, estem veient que ja és obsolet. O sigui, per tant, ja es va fer un Ajuntament en poca previsió de futur. Per tant, el que deia, és tornar a recuperar un edifici simbòlic, emblemàtic i que ens ha representat a Roquetes durant molts anys, concretament des del 1881 fins fa 10 anys, més de 100 anys. I per últim, res més, estem ja a les portes de les festes majors i dir que a tots els roqueteros, a les roqueteres i sobretot a la gent dels pobles veïns que vinguin a les festes de Roquetes, que se ho passaran molt bé i bones festes a tothom. Moltes gràcies.